Hola de nou, recuperant l'exercici anterior, el que farem ara serà mirar d'integrar molt més el que és aquesta copa dins aquest espai, que és un espai fictici, ja que nosaltres hem modelat una copa en 3D, però pel que fa a l'habitació no deixa de ser una imatge que nosaltres hem inserit a l'espai de treball de Blender, que és com una esfera. Per tant, estem parlant d'una imatge en 2D que dona la sensació que és 3D. Nosaltres hem fet una petita trampa, que és col·locar la copa en un lloc que sembla que estigui que sigui real, però en realitat és un muntatge. Llavors, si ens fixem, veiem, per exemple, aquest element aquí a la punta, el que és la cantonada, genera una ombra. Això fa que s'integri realment a l'escena. De fet, estan a l'escena. O sigui, en el moment de tirar la foto, aquest objecte ja estaven aquí, igual que aquest altre d'aquí a l'esquerra. El que no era a l'escena era la copa que li hem posat nosaltres, que és un element que és nou, de manera que està aquí flotant, i perquè s'integri el que hauríem de fer és fer-li una ombra, exactament igual que aquests altres elements. Això com ho farem? Doncs per fer això necessitem posar un pla que reculli aquesta ombra. Ho farem des d'aquí mateix, afegir, malla, li diem un pla, i ja tenim el pla que ens recull l'ombra. El que farem ara serà adequar aquest pla a la perspectiva del que és la imatge, i això ho farem rotant amb la R perquè se'ns roti en el sentit de la Z, li hem de premar Z, ara se'ns rotarà bé. L'escalem també amb la S, de manera que aquesta aresta s'avingui amb l'aresta que hi ha darrere de la imatge, que en realitat no és així, perquè no deixa de ser una imatge. Vale. Un cop això, el que farem serà editar aquest pla per pujar-lo cap amunt, per extendre'l cap amunt, perquè aquí hi ha una paret. Nosaltres hem de projectar l'ombra de la copa cap a la paret. I per això el que haurem de fer és també el pla que doni la sensació de que puja. Això ho farem des d'edició, mode edició del pla, per tant l'hem de clicar. Anem a arestes, veieu que hi ha les tres opcions, nosaltres li diem arestes, cliquem l'aresta que volem manipular i ara el que farem serà extruir-la amunt. Per extruir-la amunt ho podem fer amb la E o bé amb la icona de l'esquerra. Perquè vagi recte, premem el Z i ho podríem deixar aquí. El que podríem fer ara també és continuar que vagi cap enrere, això ho podem fer també per exemple, des de dalt. També extruïm, que vagi més o menys per aquí. La baixarem una miqueta. Aquesta també. Més o menys, ho podem deixar així. I ara el que necessitem és que l'ombra vagi en direcció a la paret. Per això el que haurem de fer és moure la llum. Per moure la llum anem en vista des de dalt, anem a mode objecte, així podrem clicar la llum i la movem. La G, per exemple, per aquí, amb la o bé amb aquesta icona que ja tenim. Anem a veure com ho tenim. Bueno, més o menys. El que hauria de fer és pujar amunt. Per això el que hem de fer també és baixar la llum. De manera anem a la vista lateral, premem l'1 i baixem. A veure com es veu. Podem haver passat una mica, perquè ara queda tallat de cop i això tampoc interessa. Ho farem des d'aquí si ho volem. Farem pujar una mica més.
Podem deixar així. I ja la tenim. Bé, ara el que hauríem de fer és treure el pla. Que nosaltres aquest pla no el volem veure, el que volem veure és la imatge de sota, i per això el que haurem de fer és clicar el pla en qüestió i anar aquí a propietats, a la part de propietats d'objecte, i a visibilitat li diem aquí captar l'ombra, aquesta casella d'aquí sota, i li diem captar l'ombra, i ja ens fa invisible el pla i ens deixa l'ombra. Bé, ara el que hauríem de fer també és treure el reflex aquest perquè d'alguna manera el pla es transparenta a través de la copa. Llavors això ho haurem de fer. Aquí on posa transmissió, aquí sota mateix. Volem que no es transmeteixi a través dels cossos, per tant ara ja no es retransmet, i li traiem també aquest reflex que té aquí sota amb aquest d'aquí a la dreta, amb el glossy. Ja està, ja ho tindríem. Podem fer també, aquí es veu un punt de llum, això és la llum, doncs la llum també la podem treure, per tant piquem la llum des d'aquí, des de la dreta també es pot fer, des de la finestra de col·leccions, piquem la llum, anem a llum, d'anar a propietats i li diem també que no volem que reflexi. I ja ens ha tret el punt de llum. Més coses, per exemple, el que hauríem de fer ara és fer que l'ombra s'assembli una mica a la dels altres elements. És molt més forta i és molt més dura. El que farem serà, doncs, anar a la llum, que és la que genera l'ombra, la cliquem també des d'aquí a la dreta, ja la teníem clicada, aquí a la finestra de col·leccions, i anem a l'opció de llum, aquí baix, i li baixem la potència. No sé si m'he passat, no, més o menys. Això es pot anar afinant fins a aconseguir el que volem. El que podem fer ara és, per fer-la una miqueta més difuminada, és fer el llum més gran. Aquí on posa size, que és la mida de la llum, el que farem serà fer-la una mica més gran. Com més gran és la llum, més difuminada fa l'ombra. I ja surt més difuminada. Podem moure una mica la llum també, perquè toca una mica el que és l'ànec, i en realitat no seria així, la realitat. I això ho farem també des de dalt, per exemple. Clicarem la llum. El tirem una mica més cap aquí. I ja la salvem. I ja podríem anar a fer el render. Anem aquí a la finestra de renderitzat, per exemple, i el que faré ara serà aclarir-la una mica, augmentar una mica l'exposició, i això ho farem des d'aquí baix al control de color, on podem millorar l'exposició. Farem una mica més d'exposició, que queda molt fosca, i baixarem una mica la gamma també, i ja la tindríem. Ara ja podríem generar el que és el renderitzat, prement F12 o des d'aquí dalt. Bé, doncs ja tindríem el render, diguéssim, amb aquest element molt més integrat amb el que és aquest espai. Un cop tenim això, ja podem anar a guardar amb el format que volem, allà on volem. I res més, espero que us hagi servit i fins una altra.